Soc Xavier Mundet, soc metge de família. Fa 32 anys que treballo en l'Institut Català de la Salut i actualment soc el responsable al CAP de l'àrea de docència, formació i recerca de Barcelona Ciutat. Jo vaig començar a treballar a l'Institut Català de la Salut a l'any 81, després d'acabar la carrera, fent de metge de poble amb una substitució amb una metgessa per baixa maternal. Vaig estar allà un any. Posteriorment, després d'alguns mesos de substitucions, vaig obtenir la meva formació, la meva plaça en formació com a metge de família i comunitària en l'Hospital de la Vall d'Hebró. I posteriorment vaig obtenir la meva plaça, podríem dir, ja en propietat en un centre d'atenció primària de Manresa, on vaig estar anant i venint durant un any, fins que a finals de l'any 90 vaig tenir el trasllat i vàrem obrir aquest centre, el centre d'atenció primària del Carmel, en el qual vaig estar director durant 18 anys, fins a l'any 2008, en què em vaig fer càrrec de tota l'àrea de docència, formació i recerca de l'àmbit d'atenció primària de Barcelona Ciutat. En aquell moment, si poques opcions hi havia per al professional metge que acabava la seva carrera i la seva especialitat, o bé agafaves una trajectòria molt marcada de medicina privada, o si feies una opció, com fèiem la majoria, i a més a consciència d'una sanitat pública, tenies que la gran majoria doncs, entràvem a treballar en l'Institut Català de la Salut. Hi ha una anècdota que en aquests moments la podem veure com a divertida, en aquell moment no va ser tant, i era que un pacient, que a més es deia Bienvenido, doncs, davant de la dificultat per obtenir una recepta, va treure una pistola a sobre la consulta del metge, dient-li que doncs, si ell no li feia la recepta tenia altres mètodes per obtenir-la. No? Això va crear un cert rebombori dintre del centre, lògicament. Tots vàrem anar a donar suport a aquest metge i quan venia el Bienvenido, pues, tots estàvem una mica alerta i anàvem a donar suport al professional que la tenia doncs, per evitar situacions d'aquest tipus. Per mi, l'ICS ha sigut, podríem dir, la meva casa professional. Jo m'he format i he desenvolupat la meva activitat professional en aquesta casa i, per tant, mentiria si dic que no l'estimo. Evidentment que jo me l'estimo. És el lloc on jo he pogut desenvolupar la meva activitat professional durant tota la meva vida i, per tant, me'l sento molt, molt, molt meu, molt propi. Jo guardaré un record molt agradable dels inicis del Carmel, no? De l'obertura del centre. Jo en aquells moments era el director juntament coordinant un grup de professionals en què ens vàrem entendre i vàrem iniciar tota l'assistència en aquest barri, en aquesta població, i destacaria sobretot la creativitat que en aquells moments nosaltres podíem desenvolupar per donar resposta a les necessitats d'aquesta població. No?